benvinguts novament al Parlem de tu. Comencem l'any amb una actriu totterreny, és l'Anna Omatell, benvinguda. Hola, gràcies. Una actriu que l'hem vist moltíssim aquest 2021, sobretot a través dels vídeos divertits d'humor que ha anat sorgint i que esperem que es repeteixin també durant el 2022 per seguir rient i posant-hi humor, que ho necessitem. Voldràs bossa? Sí, no sé, posa'm en una. Vale. Són 25 en 80. Em poses una altra bossa que no m'hi cap i s'ha rebentat? 2 euros més. Llança una bossa. Què? Em dones els punts pels ganivets? Ah, gràcies. La gran acceptació dels teus vídeos, el gran seguiment que ha generat, ha fet que iniciatives promocionals com la Prop, una iniciativa de dinamització del comerç, de l'economia local a casa nostra, a la Garrotxa, una iniciativa que ha estat premiada amb els premis, ara recordo, per exemple, ETEC, doncs ha comptat amb tu per promocionar, per posar-hi el rostre i l'humor que dèiem. Contenta de participar i ser un dels rostres d'aquesta iniciativa? I tant, molt contenta. Em fa molt feliç poder participar, no, activament de la promoció del producte de proximitat d'Olot, perquè a més tenim producte molt, molt bo, tenim restaurants, tenim comerços, i a més podent-ho fer doncs, amb creativitat i amb humor, i a través d'aquest nou format que són aquests sketchos, no, per les xarxes socials, que ens han salvat una mica a la gent que creem contingut o que estem actuant, doncs, per poder també mostrar-nos dins d'una altra plataforma diferent que no sigui un escenari. Ha estat un any, sempre les crisis comporten oportunitats. En aquest cas, com dius, ha estat un nou escenari amb el que treballar, descobrir, donar-se a conèixer, portar l'expressió i la creativitat en els vostres casos? Exacte, totalment. A més, va sorgir una mica d'aquestes causalitats, no?, que diem. Durant el confinament jo estava fent classes de teatre i mai m'havia plantejat fer vídeos d'humor per les xarxes. Però per poder mantenir seguint el fil, no?, amb els alumnes, vam decidir que els exercicis d'improvisació que els hi feia fer a classe en directe, els hi proposaria com a reptes setmanals, posant-los un títol i una sèrie de cosetes. I com que jo estava a casa avorrida, tampoc sabia massa què fer, vaig decidir que a sobre de posar-los els reptes, jo també els faria. Així que els vaig començar a penjar a les xarxes. Va tenir acceptació, em vaig anar enganxant a compartir, no?, la meva visió del món a través de l'humor per les xarxes, i d'aquí va començar a sortir tot. Vull dir que va ser una mica una casualitat d'aquesta pandèmia, no?, de que ens va donar l'oportunitat de donar-nos a conèixer des d'un altre, un altre àmbit. Clar, el guió d'aquest tipus de continguts abarca doncs la realització gairebé d'un capítol de televisió, no? No sé si comptaves amb col·laboració a casa, perquè clar, cada pantalla, cada personatge, ho han pogut veure, doncs els espectadors, porta doncs molta feina, no?, darrere. Sí, sí, la veritat és que acabes fent, no?, de guionista, de dramaturg, d'actor, de realitzador, una mica de tot. I jo a casa compto amb un trípode fantàstic, perquè la meva parella també treballa i té altres coses i, per tant, no pot estar allà gravant-me sempre que ho necessito. Així és que m'ho faig una mica d'autodidacta i tinc un trípode que s'aguanta sol i vaig intentant doncs, captar una mica l'essència del que vull dir, fent-ho el màxim de bé possible, sabent que jo no sóc una realitzadora experta ni una guionista experta, però sí que a l'haver treballat en mitjans de comunicació, a l'haver fet alguns cursos de dramatúrgia, doncs he pres alguna coseta i les intento integrar perquè surti doncs vídeos que puguin servir per posar aquest punt d'humor, no, el que volem expressar. Has vist que han obert la pista de patinatge de gel de la Plaça Major, ja? Sí, sí, mira que m'agrada, però saps què passa? Que em fa una mica de vergonyeta, perquè tots els que hi patinen són mainada i a més deu ser molt car. Doncs passa't per la plaça al mig, que allà és gratis i els que patinen són els grans. Una pregunta que sempre fem en aquest programa per intentar-vos conèixer bé des de l'origen. El primer record que tu tens d'un volcà a la Garrotxa, quin és? Val. Mira, el record, potser el primer que tinc i el més divertit és a Sant Francesc. Jo visc al centre d'Olot, per tant, el volcà de Montsacop em queda relativament a prop. I amb el meu pare solíem pujar a Sant Francesc i baixàvem corrent per la gradera. En aquella època no estava tallat l'accés
i bueno, saps que les graderes tenen aquelles roques més grans i que patinava, llavors ens feia la gràcia baixar molt ràpid per allà, no sé com no hi vam deixar les dents, la veritat, però sempre ens acostumàvem a pujar a Sant Francesc i baixar per allà corrent. I per mi aquest és un bon record, no?, de la infància, de gaudir del volcà que teníem al costat de casa. I l'entorn de Sant Francesc, per tant, són els teus carrers, les teves places d'infància? Sí, sí, correcte. I després de més gran, doncs, quan solia anar a córrer, pujàvem a Sant Francesc corrent de nit, sense frontal. Vull dir que Sant Francesc és un lloc que acostumo a pujar. El meu confinament va ser el primer lloc que vaig sortir a caminar, també. I per tant, hi tinc un record especial. I respecte de la teva afició a la interpretació, la teva història és similar a la tòpica d'agafar la roba dels pares i fer performance a casa, o té una altra història en el teu cas? No solia agafar la roba dels pares, però sí que estava tot el dia inventant-me petites performances per casa i deia a tothom que em mirés. Evidentment no mirava ningú perquè era una pesada i el que feia no tenia cap mena de gràcia, però deia, sisplau, mireu-me, mireu-me, i tot, sí, sí, maca, sí, allò típic, no? Que estan planxant i van dient, sí, sí, tu, però mira'm, mira'm, i no hi havia manera. I ho vaig descobrir molt més tard, realment, que volia dedicar-me a la interpretació. Primer vaig fer estudis de turisme, m'agradava molt viatjar, parlar, conèixer nous idiomes. Després vaig fer estudis d'economia, perquè també m'agradava molt el tema de gestió empresarial i de ser emprenedora. I finalment vaig començar a fer teatre així com aficionada, i aquí va ser el primer dia, és que recordo la primera classe de teatre que vaig fer, que va ser amb la companyia de l'Anna Roca, ens va fer una classe, i vam ser unes 8 persones, vam descobrir el teatre d'improvisació i vaig sortir de casa, vaig arribar suada, allò amb els ulls brillants, i vaig dir, buah, em sembla que acabo de descobrir algo que m'apassiona de veritat. I aquí va ser quan ho vaig començar a fer passos per anar cap aquí. Clar, vas reprendre aquella il·lusió d'infància, segurament. Sí, que no mirava ningú. Però llavors segurament... sí. Sí, clar, al principi potser no t'ho havies pres seriosament, no? com una opció de vida. Llavors, a partir d'aquesta experiència amb l'Anna Roca, vas poder-ho fer. A partir d'aquí van començar doncs, col·laboracions, interpretacions a través de les plataformes com és el Teatre Amateur, no? De la ciutat. Sí, sí, he estat treballant amb diverses entitats, vaig fundar la companyia Pic Pic, que vam estar durant uns anys també dedicant-nos una mica també a fer temes audiovisuals, perquè vam fer alguns videoclips, coses sempre, no?, amb caire humorístic, feien presentacions a mida. I per fi, en el número 1, el millor dels millors, l'electrollatí rural català. Ens vam apuntar a teatre per tastar alguna mongeta, però quan ens acostàvem, pessigàvem com l'Otrigues verdes. Ella sona extremamente bien. Pulles pensides i cap a casa, amb el cogombre entre les cames, fins que aquells dos pipic es van veure moure el barrec. Si em dones carbasses, faré una bitxisla, i la teva col llomparda, el meu porro es perdrà. Si em dones carbasses, faré una bitxisla, i la teva col llombarda, el meu porro es perdrà. Que és dolç com la tomata i a vegades ben salat, però, nena, no t'amoïnis que sóc el teu talà. La música és l'arte més bello del mundo. Amb l'Orfeó he treballat moltíssim, amb la companyia Una Càpsula de Teatre, sota la direcció de Xavi Rossell, que també he après moltes coses. Un dia en Ritchie ens va enxampar. I jo no ho sé d'ara. No sabia què fer. Vull dir que em va clavar una bona pallissa. Últimament vaig tenir el luxe de poder tornar a treballar també amb la companyia Anna Roca, amb el projecte Valentina Quàntica, on vaig aprendre també un munt de coses. Per tant, he seguit, no?, doncs, treballant des del teatre amateur i després he anat professionalitzant tot una mica, no?, sempre que es pugui, i aportar el meu granet de sorra, doncs, en aquest món de la interpretació. En parlarem de tot això. Volia aturar amb una càpsula de teatre, perquè va ser una companyia, doncs, creada per assolir fons per al festival El Petit Format, que es fa a Olot,
però en les pròpies execucions d'aquestes obres doncs, va voltar amb alguns concursos amateurs de tot Catalunya que vau aconseguir tu personalment i com a grup doncs, premis importants. Aquesta mena de reconeixements donen confiança de cares a la professió? Home, sí, evidentment, sempre agrada no, que et premin per una feina que creuen que has fet ben feta. Llavors, amb una càpsula de teatre sempre primàvem molt que les obres estiguessin molt cuidades, molt al detall, és a dir, que potser fins i tot allargàvem molt els assajos fins que no veiem que l'obra estava pel que nosaltres creiem que havia de ser doncs, ben feta, que hi hagués un bon treball a darrere i que el públic que vingués a veure podria agradar-li o no, més o menys, el que estàvem fent, però que veiés que allà hi havia un treball que ens havíem pres seriosament, que havíem estudiat bé el paper, tots els gestos estaven també ben dirigits i el que volíem era doncs, transmetre o fer una crítica de la societat, depenent de l'obra que estàvem fent en cada moment, però que hi hagués un bon treball a darrere i, per tant, que després et presentis a concursos que t'agafin, que per nosaltres ja era un premi, que t'agafessin per poder-hi participar i que, a més, et donguin premis, bueno, estàvem... Bueno, que no vam marxar com pavos reals dels certàmens perquè estàvem supercontents. Per a tu, què és el que marca la diferència? És a dir, quina actitud és la que fa falta per arribar a guanyar-se la vida? Un somni que té tanta gent i que poca gent l'aconsegueix, no? Vale, és complex respondre aquesta pregunta. Per mi, des del meu punt de vista, és seguir creient que el que fas té un sentit. Per mi, interpretar i, sobretot, potser amb la part més humorística, que és en la que últimament m'he centrat més, poder fer que la gent passi una bona estona amb el que tu fas, és a dir, transmetre la teva visió del món des d'un punt de vista humorístic, per a mi és molt important, perquè sempre m'ha agradat ajudar els altres a que siguin més feliços, o almenys intentar-ho. Llavors, bé sigui des de fent classes d'improvisació i teatre, o des dels esquetxos d'humor, o des d'obres de teatre, poder fer aquesta una mica de crítica de la societat des d'un punt de vista optimista, no? És a dir, podem dir que no ens agrada una cosa, però la podem dir de moltes maneres. Doncs dir-la d'una manera que la gent se senti reconfortada, pugui fer un riure. Per mi és tan important que no m'he permès deixar de fer-ho en cap moment. Hi ha molts moments que dius, ostres, és que ara aquest mes com... què guanyaré, no? Com em guanyaré la vida? No ho sé, a vegades és difícil i a vegades tens ganes de dir, va, doncs plego i faig una altra cosa. Però llavors, si realment t'apassiona el que fas i creus que té un sentit per la societat, has de continuar fent-ho. Per mi no hi ha més opció. Ho dèiem ara, no?, al principi de l'entrevista. Actualment hi ha múltiples plataformes per expressar-se, per donar llibertat a la creativitat interpretativa, però segons tu sempre s'hauria d'iniciar aquesta carrera des del teatre o no té per què ara mateix? Els llenguatges són diferents o es necessita una base que la porta al teatre? Mira, jo crec que cada persona és un món, llavors hi ha molta gent que té un talent innat, no?, i que de seguida troba la manera de comunicar-ho millor, i hi ha gent que potser necessita o requereix d'una base. Llavors, com que cada persona és diferent, no m'atreviria a dir una frase concreta de dir s'ha de fer així. Des del meu punt de vista, a mi m'ha anat molt bé formar-me en diversos camps abans, que jo hi havia moltes èpoques de la meva vida que pensava, ostres, Anna, és que no estàs centrada, estàs tocant moltes tecles i saps aquella típica gent que neix i diu, jo vull ser metge, i és metge i ja està. I jo envejava aquesta gent perquè pensava, tu no tens clar cap on vas, t'agrada la comunicació, t'agrada el teatre, però també t'agrada gestionar i emprendre coses i el tema econòmic, i tenia com un barrig-barreig que ara, amb els anys, m'he donat compte de que m'ha servit moltíssim, perquè ara puc crear un vídeo gràcies a haver fet de periodista a temps parcial i col·laborant. Puc interpretar potser millor perquè he rebut classes d'interpretació. A l'haver fet classes de dramatúrgia i crear una empresa com la companyia Pic Pic, que havíem de crear guions sense tenir-ne ni idea, també vaig aprendre a emprendre i a tirar una mica endavant. Llavors, cada una d'aquestes càpsules que potser en aquell moment no me n'adonava, ara em serveixen per fer aquest paquet, no? De dius, què fas? Bueno, doncs faig una mica de tot, però faig servir de tota l'experiència que he viscut. Per tant, jo recomanaria a la gent que seguís una mica el seu instint, també. A vegades no saps per què et ve de gust fer allò, però el teu cos t'ho demana, doncs fes-ho, perquè a la llarga segur que et servirà. Has parlat d'això, també, de la teva afició i professió en el camp de la comunicació. Què tenen per tu de comú aquests dos mons? Que els veiem que hi ha tanta i tanta gent que sempre ha tingut un peu o un altre en el cas de la interpretació, del fet actoral, i també la comunicació. No?
Jo penso que és que parteixen de la mateixa base, no? La interpretació no deixa de ser transmetre emocions i comunicar a través del teu cos un personatge que s'ha creat. O fins i tot tu mateix, que pots fer-te de tu mateix, no? Perquè en aquests vídeos hi ha moltes vegades que m'enric de mi mateixa. Normalment me'n solo en riure de coses que m'han passat a mi, que jo he viscut, i això és el que faig. Per tant, per mi, la comunicació i la interpretació van molt agafades de la mà perquè tenen moltes coses que conflueixen l'una amb l'altra. Interpretant comuniques i comunicant interpretes. No sé si m'ho acabo d'inventar, però... Molt bé, has parlat també de valentia quàntica, un personatge que va sorgir abans de la pandèmia i que durant la pandèmia doncs, va eclosionar d'alguna forma a través de poder seguir interpretant, fent aquestes, transmetent aquestes històries a través d'una eina com l'streaming. Ai, no. Què passa, molècules? Benvinguts al nou canal del meu capítol Valentina Quàntica. Jo sóc la Valentina, la gran científica, la millor científica, la supercientífica. I per entendre-ho agafarem el prisma, però no un prisma quadrangular, un prisma pentagonal, sinó un prisma trigonal. Les molècules s'uneixen i fan un escut protector. Què has fet, pollet? Que m'ha salpicat aigua des d'aquí. No es diu salpicar, es diu esquitxar. Per tu aquest personatge va significar també una eclosió en el sentit professional? Sí, sí, totalment. Va ser molt divertit passar a fer aquest personatge en format streaming, perquè jo havia fet vídeos, ja en aquella època feia vídeos d'humor, però no havia fet mai en directe. És a dir, nosaltres estem acostumats a, quan actues, no, tens el públic allà que el veus, i quan fas un vídeo no tens ningú i el penges. Però aquest format que barrejava les dues coses jo no l'havia provat mai, i va ser molt divertit contactar amb les escoles, veure tots els alumnes. A més, els teníem lluny, foscos, perquè tenien una, audio, bueno, una pantalla gran i per tant ells havien d'estar foscos amb la mascareta i era una mica complicat veure si estaves arribant o no. Però, tot i així, era molt interessant doncs, aquesta interacció que fèiem, perquè llavors a la que acabàvem, no? A més l'streaming a vegades té una mica de delay, llavors tu acabes cridant, ai, no sé què, i veies un silenci i deies, uau, no estan entenguent, i al cap d'un segon feien tots, sí, i deies, ah, sí, sí. Llavors era molt interessant de jugar amb aquest nou format, i la veritat és que ens ho vam passar molt bé. Molt bé. I m'has parlat també de la vessant formativa de la teva professió, actualment ets professora de l'Escola Municipal d'Expressió, sí. Fas altres cursos també. Aquesta experiència, a banda d'ensenyar, t'ha ensenyat coses també? Uf, i tant, jo aprenc cada dia dels meus alumnes, és que jo ho dic, m'ensenyen moltíssimes coses. Jo preparo, diguéssim, un entorn on sigui possible que ells treguin la seva creativitat, descobreixin parts d'ells mateixos que no coneixien, i a la vegada que jo estic fent això, a mi em passa el mateix, és a dir, que descobreixo noves maneres de veure el món, d'entendre el món, perquè cadascú és fantàstic i té unes habilitats que et pot ensenyar moltes coses. Per tant, jo mentre ensenyo, aprenc cada dia. I per mi és un repte que m'encanta. I després tot el que vols transmetre, què és important per tu que quedi en els teus alumnes? Interpretativament parlant. Sí, sí. Home, per mi el més important és que aprenguin a ser molt empàtics amb la resta de persones. La improvisació, que és el teatre amb el que em baso jo, no et permet ser egoista. Llavors, en el món de la interpretació, a vegades hi ha potser moltes persones, bueno, tu també ho saps com jo, que l'ego no els permet, no, diguéssim, veure qui tenen al costat. Llavors, per mi la improvisació despulla tot aquest ego i el que fa és que tu t'has de posar en un moment concret en una escena i necessites del teu company, perquè si tu no estàs connectat amb el teu company, allò no tira endavant i no flueix. Per tant, la primera norma que hi ha amb la improvisació és que el que et digui el company ha de ser que sí i que has d'escoltar abans de parlar. Llavors, potser trenca una mica els esquemes del teatre normal, no? Que la gent vol ser el protagonista o té tendència que necessita que li diguin que ho fa molt bé. En aquest cas, necessites del grup. Llavors, per mi això és bàsic. I si segueixes una mica els patrons de la impro a la vida diària, uau, canvia molt la teva manera d'anar pel món, perquè ets més empàtic, escoltes els altres, aprens a escoltar el teu instint, a no tallar-te el que tu penses, no, això no estarà bé. No, no, t'ha vingut, digue-ho. I aprèn-ne, sí. No, d'això. Però en cinema, en sèries i teatre també està ple d'actors que quan recorden els seus companys el valor que més enfatitzen és
com han estat de solidaris en escena. No? I això és el que t'emportes al final, eh? Perquè potser sí que és veritat que un aplaudiment et dona, no? A tothom li agrada que l'aplaudeixin. A mi també m'agrada que m'aplaudeixin, evidentment. Però ho disfruto més si ens aplaudeixen a tots. Si estic a dalt d'un escenari, som tres, i tots tres ho hem fet igual, ens hem ajudat. Per mi és més important aquella sinergia que s'ha creat, que potser aquells 2 minuts d'aplaudiment que et poden fer tu sol, que allò marxa i se'n va. Però el record del que has viscut, allò es queda per sempre. Com a professora, tens projectes ara que se'n puguin parlar, alguns en marxa? Sí, mira, ara precisament fa molt poquet he estat fent una nova modalitat de classes que hem provat i que m'ha agradat molt i que penso que té molt de futur, sobretot en la societat que estem ara, i és que m'he anat a l'Institut Montilivi, els cicles de grau mitjà, a fer uns intensius de 2 hores i mitja per aprendre a expressar-se millor en públic i a ser més empàtiques amb els companys. Llavors, els he intentat transmetre com en un embut, no?, en aquestes 2 hores i mitja, tots els coneixements que he adquirit al llarg d'aquests 12 o 13 anys que porto en el món de la interpretació i la comunicació, i ha estat molt positiu la resposta que he rebut, perquè no estan acostumats a fer classes pràctiques, és a dir, que no hi hagi un professor donant la teoria, sinó que a mi el que m'agrada és que provin els exercicis, jo els explico el que jo he après i els dic, però fins que no ho provis, no t'ho creguis. Ho provem, ho juguem, sobretot aprenem rient, que per mi és la base també, que hi hagi humor, i quan acabem els demano què s'emporten de la classe i, uau, o sigui, el que em diuen m'ha agradat tant que he pensat, ostres, és un format que poder portar als instituts a adolescents que estan creixent, que necessiten potser aprendre a expressar-se millor, aprendre valors d'aquest tipus, sobretot comunicant-se en aquest món tan complex i tan ràpid que vivim, penso que és un nou format que és interessant. Mm-hmm. I que té tot això que ensenyes, aplicacions pràctiques en el dia a dia, més enllà de dedicar-se, encara que no t'hi dediquis, al món actoral? Correcte, correcte, perquè aprendre a escoltar, ser empàtic i sobretot expressar-te bé el que sents, com ho sents, i aprendre a saber com comunicar-te no verbalment, és a dir, com el teu cos explica moltes coses. Si tu n'ets conscient, ho utilitzaràs al teu favor, i això ja és un gran pas per començar a comunicar-te millor. I després, a nivell també en l'àmbit actoral pròpiament, també tens projectes confessables ara mateix? Ara mateix, t'he de dir que fa molt de temps que tenia ganes de començar a provar més el món audiovisual, és a dir, formar part de curtmetratges, pel·lícules, minissèries, sitcoms. Llavors, estic començant a anar a càstings, que no ho havia fet mai, i per mi és una experiència nova, i arrel d'haver fet aquests vídeos d'humor, bueno, no és que hagi deixat el teatre, perquè el teatre sempre serà, vull dir, la base... Tornada, no? Exacte, la porto dins, i per tant segurament tinc ganes d'escriure una obra pròpia i he començat a fer alguns passos, ara m'ha sortit més feina, he hagut d'abandonar, però ho tornaré a reprendre. Però sí que és veritat que ara tinc ganes d'enfocar-me més a fer aquest tipus de curtmetratges i més tema audiovisual, i per tant he començat a fer-ne alguns, que aviat a veure la llum. Estem a les acaballes del programa, moment per demanar-te sempre, i això ens ajuda també a conèixer-vos més, a qui t'emportaries de ruta per la Garrotxa, on aniríeu i per què motiu, per què aquest company? Ui, mira, la veritat és que et puc dir el lloc on te m'emportaria algú, però algú... No sabria dir-te qui, eh? Qualsevol persona que tingués ganes de desconnectar una mica me l'emportaria el mes de maig a la Fageda. Hi ha una setmana del mes de maig, jo havia estat treballant a la cooperativa durant 3 anys, i és una setmana que no sempre cauen a les mateixes dates, i en comptes de veure la Fageda amb les fulles, allò que tothom ve per la tardor, no?, que és tan típic, per mi la millor època de l'any és aquella setmana del maig que les fulles estan verd fluorescent, i ja estan totes les fulles a dalt dels arbres, entra el sol i comença a fer aquells rajos, allò típic, com un bosc de fades, i per mi aquella setmana, que no hi ha ningú a la Fageda, perquè la gent, bueno, no sé si tampoc ho direm molt, però és la millor, perquè entres a dins i hi ha un silenci, o sigui, el vent bufa, però les fulles no es mouen molt, amb aquells rajos de llum que entren, que per mi és màgic. Llavors, qualsevol persona que tingués, que digués, mira, estic fart o farta de tot, i deia, vine. Vine, i me l'emportaria allà només estar una hora dins la Fageda en aquella setmana, perquè és curatiu. Bé, doncs ens ho apuntem, si més no, els que som per aquí per passar-nos-hi aquella setmana, estarem atents, i després amb quina cançó has volgut acomiadar el programa i també per quin motiu. Vale, doncs mira, he triat la cançó Ventiladors del grup Zoo, és un grup lleidatà,
I m'agrada molt aquesta cançó perquè és reivindicativa, però alhora optimista, i parla una mica d'això, que estem una mica encursetats, doncs que tothom trobi la seva pròpia veu i sigui, doncs, bueno, sincer amb ell mateix, i m'agrada. I qui ho persegueix, que ho acaba aconseguint. Exacte. És una lliçó. Doncs, Anna Matell, ha estat un plaer parlar de tu amb tu avui. Gràcies, moltes gràcies a vosaltres. I seguirem parlant de persones que viuen i senten la Garrotxa. Us esperem en dimarts vinent al Parlem de Tu. Adéu-siau. Volen quietud i la volen indefinida. Volen la seguretat. Ser de Simón és un poc complicat. Ser i no ser-ho de forma normal. Baix del meu llit tonelades de tristesa. En queda bé la disfressa de sant? De què estàs fugint quan t'acuses? Les teues paraules són van. Quan no quede res, tampoc hi haurà excuses. Tornen les hòsties com un boomerang. Ara és la neta la pedra. Ara fa un fred tropical. Sant fe de pau i de guerra. Totes les contradiccions. I les cançons, ventiladors, que esguiten merda, merda.